Premi Web 2008. Organitza Balear Web. Patrocinen la Direcció General de Política Lingüística del Govern de les Illes Balears, la Regidoria de Cultura, Patrimoni i Política Lingüística de l'Ajuntament de Palma i la Fundació Pilar i Joan Miró a Mallorca. Acte de cloenda i lliurament de premis a la Fundació Pilar i Joan Miró, Palma, dissabte 7 de juny de 2008. El dissabte 7 de juny de 2008 es va celebrar la cloenda i el lliurament de guardons de la 8a edició del Premi Web de Balear Web. La celebració va tenir lloc a la Fundació Pilar i Joan Miró a Mallorca i comptà amb l'assistència de més d'un centenar de persones. L'acte va incloure una visita guiada al centre cultural, el lliurament de premis i un aperitiu. La cerimònia de lliurament de premis a l'auditori de la Fundació començà amb una breu benvinguda a càrrec del director de Balear Web, Ramon Celles, seguida de la projecció d'un videoclip on s'anunciaren les webs finalistes del concurs. Finalistes de la categoria Art i Cultura: Toponímia Mallorca, Illambers, finalistes de la categoria Ciència i Educació: Institut d'Educació Secundària Emili Darder, Xarxa Segura IB, finalistes de la categoria Comunicació: joescric.com, Cultura Pollença, finalistes de la categoria Economia i Empresa: visitmallorca.com, Sant Joan de Benissaida, finalistes de la categoria Esport: Montaventura, Club Tenis Pegafort, finalistes de la categoria Govern i Política: Platges de Balears, Consell de Mallorca, finalistes de la categoria Medi Ambient: S'Estepa Joana, Observatori Socioambiental de Menorca, finalistes de la categoria Personal: Nel Martí, Vitassa a Lloure, finalistes de la categoria Societat: Anar de Tapes, Eticentre, a continuació, Bell Llodrà, portaveu del jurat,
Donar a conèixer els guanyadors i es va fer el lliurament dels 12 premis atorgats. Els guanyadors de cada categoria reberen xilografies originals d'artistes destacats de les Illes Balears produïdes per Edicions Cisà Obra Gràfica. Els 3 guanyadors absoluts reberen, a més, premis en metàl·lic. Miquel Àngel Escanelles va obtenir el premi a la millor web de la categoria Art i Cultura per la web Toponímia Mallorca. Recollí el premi el mateix Miquel Àngel Escanelles de mans de Magdalena Aguiló, directora de la Fundació Miró. L'IES Emili Darder va obtenir el premi de la categoria Ciència i Educació per la web d'aquest Institut d'Educació Secundària. Recollí el premi el professor David Sánchez de mans de Nanda Ramon, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Palma. Cati Bennàsser i Daniel González varen obtenir el premi de la categoria Comunicació per la web Cultura Pollença. Recollí el premi Cati Bennàsser de mans de Margalida Tous, directora general de Política Lingüística del Govern de les Illes Balears. Òscar Barber va aconseguir el premi de la categoria Economia i Empresa per la web de l'agroturisme Sant Joan de Benissaida, però no va poder assistir a l'acte i Helena Vera recollí el premi en el seu nom de mans de Magdalena Aguiló. Miquel Àngel Torandell va rebre el premi de la categoria Esport per la web Mont d'Aventura. Recollí el premi Daniel González, el desenvolupador de la web de mans de Nanda Ramon. Miquel Piulats va obtenir el premi de la categoria Govern i Política per la web del Consell de Mallorca. Recollí el premi el mateix Miquel Piulats de mans de Margalida Tous. Òscar Bagú va obtenir el premi de la categoria Medi Ambient per la web de l'Observatori Socioambiental de Menorca. Recollí el premi el mateix Òscar Bagú de mans de Magdalena Aguiló. Benjamí Villoslada va aconseguir el premi de la categoria Personal per la web Vitassa a Lleure. Recollí el premi el mateix Benjamí Villoslada de mans de Nanda Ramon. I finalment, David Pérez i els seus col·laboradors van obtenir el premi de la categoria Societat per la web Anada Tapes. Recollí el premi el mateix David Pérez de mans de Margalida Tous. Després, Bell Llodrà donà a conèixer els 3 guanyadors absoluts. David Pérez i els seus col·laboradors reberen el tercer premi consistent en 300 euros per la web Anada Tapes. Recollí el premi el mateix David Pérez de mans de Magdalena Aguiló. Miquel Piulats va aconseguir el segon premi consistent en 600 euros per la web del Consell de Mallorca. Recollí el premi el mateix Miquel Piulats de mans de Nanda Ramon. I Cati Bennàsser i Daniel González assoliren el primer premi absolut consistent en 1.200 euros per la web Cultura Pollença. Recollí el premi Cati Bennàsser de mans de Margalida Tous. La cerimònia de lliurament de premis va finalitzar amb les intervencions de les autoritats. La directora de la Fundació Pilar i Joan Miró a Mallorca, Magdalena Aguiló, la regidora de Cultura, Patrimoni i Política Lingüística de l'Ajuntament de Palma, Nanda Ramon, i la directora general de Política Lingüística del Govern de les Illes Balears, Margalida Tous, qui va cloure l'acte.